Prèviament heu d'haver inserit la imatge, escrit el text i inserit l'altaveu al document. Des del menú Eines, desmarqueu l'opció Mostra suggeriments d'ortografia. Cliqueu l'extensió Mode i graveu el dictat. Pinta al sol. Espereu que es transcrigui el text i elimineu-lo. Doneu nom a l'àudio i copieu l'enllaç. Seleccioneu l'altaveu i comproveu que estigui marcada l'opció en línia amb el text. Inseriu l'enllaç a l'altaveu i comproveu el funcionament de l'àudio. Pinta al sol. L'infant ha de clicar l'altaveu per sentir el dictat. Pinta al sol. A continuació, ha d'escriure el text. Comproveu el text i graveu la retroacció. Recorda que has de separar les paraules de la frase. Aquesta frase té 3 paraules. Espereu que es transcrigui el text i resumiu amb majúscules el seu contingut. Doneu nom a l'àudio. Copieu l'enllaç de l'àudio. Seleccioneu el text que ha de modificar l'infant i inseriu l'enllaç. Comproveu el funcionament de l'àudio. Recorda que has de separar les paraules de la frase. Aquesta frase té 3 paraules.